Els parlem ara de l'aplicació de les noves tecnologies en la medicina. És el cas de les videoconferències que permeten també tractar els pacients a distància. Sobretot cardiopaties o embarassos, quan les persones no es poden desplaçar a l'hospital. Un nou projecte d'aquestes característiques, iniciativa, això sí, del Ministeri de Ciència i Tecnologia, està posant-se en marxa de la mà de la companyia de comunicació ONU. Progrés tecnològic i qualitat de vida es donen la mà en esta iniciativa que està desenrotllant-se a la nostra comunitat i que és pionera en tot Espanya. Són servicis que permetiran i estan permitiendo ja, de hecho, mejorar la calidad de vida de los ciudadanos de manera significativa. Facilitar el acceso a la medicina de una manera más cómoda y más frecuente, sobre todo. Es tracta del projecte Pistacable de la companyia de comunicacions ONU, que inclou teleservicis com la telemedicina i que dona servici a més de 100 usuaris durant la fase experimental, sempre a través de videoconferències. Y entonces lo que tiene es son las pinzas puestas y el médico, a su vez, lo que observa es el electrocardiograma en tiempo real del paciente. A més de l'atenció de cardiologies i ginecologia, també ha mostrat ser eficaç en rehabilitació de patologies de la veu. Amb la companyia de comunicacions han col·laborat en el projecte diversos centres hospitalaris de València i Castelló.